start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you. New York, New York, New York, New York. I want to wake up in a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues. I seran 5 dies de festival, doncs, que alguns dels actes es duran a terme en aquesta mateixa plaça, alguns altres a la Casa de la Cultura d'aquí de Girona, on podran veure doncs, curtmetratges, llargmetratges, sèries, videocreacions. I bé, el que és el Festival de Cinema de Girona, que cada any doncs, hi ha novetats, però el que és més important, rebre els protagonistes, que són aquests directors que han presentat pel·lícules que doncs, estan aquí ara mateix, i els convido a que pugin aquí a l'escenari perquè els rebem tots com es mereixen. Un aplaudiment. I bé, aquí els tenim, els protagonistes de la jornada, encara n'hi ha que arriben aquí. Molt bé, doncs començarem per aquí, per la punta. És una breu descripció en 20 segons, que si no me tallen el cap. Doncs una mica el vostre nom i la vostra pel·lícula, com es diu i de què va. Bé, jo em dic Cris Vilà i represento el curt d'en Jan Morcillo, que és Esta Muerta, i bé, és la disparatària d'ella d'un director que vol rodar una pel·lícula de zombis amb un zombi real. Jo he dirigit un documental, Amnèsia, i soc protagonista d'un altre, a Llarga Distància, i els dos el divendres també. Jo sóc el Nano Ferrari, que presenta un curtmetratge que es titula Dance School. Aleshores, la protagonista, que és una ballarina russa que es diu Sibrinka Sadaspatranka, promet ser una, com dirien els americans, masterpiece. O sigui, que us convido tots a que vingueu el divendres a les 8 a veure aquest curtmetratge protagonitzat per el Nano Ferrari i la Sibrinka Sadaspatranka! Presento el 8PM i és tot el contrari que el Nano. O sigui, amb el Nano riureu molt i amb el meu plorareu. Jo sóc en Dani i vinc acompanyat amb l'Anna i amb Nil, i tots tres hem dirigit un curtmetratge jove, i és el Peça a Peça, i creiem que tots també acabareu plorant en aquest curtmetratge, perquè de moment tothom ha plorat. No, res, que ha sigut la nostra primera experiència, però hi hem posat moltes ganes i també voldríem agrair la gent que ens ha ajudat i els actors i actrius. L'únic és això, que si la gent plora, nosaltres ens sentim afalagats perquè veiem que la nostra pel·lícula transmet, és el que volem veritablement, o sigui, estem supercontents. Venim a presentar Vínculos, ¿vale? I elles són part de l'elenco, són les actrius jovenetes del curt. El podeu veure el divendres a les 14:59, penso, el programa. Vosaltres sou molt joves, quina edat teniu? Jo, 12. 11. Quin ha sigut el vostre paper en aquesta pel·lícula? Doncs jo feia de quan la protagonista era petita. I m'ha agradat aquesta experiència. Jo de la millor amiga de quan era petita. I també m'ha agradat molt, és la meva primera vegada i espero que es torni a repetir.
Volem tots, doncs, que es torni a repetir. Ja veieu, un festival on també donen l'oportunitat a nous talents a donar-se a conèixer. O sigui, aquí anem prenent mides. I tenim aquí... Hola, Miquel Cañizares. Hem fet el bosque, el sueño de los bosques, i el divendres, com tots. L'Eva Durán fa el curtmetratge de L'amigo de Cora i també divendres es projectarà. Molt bé, estarem pendents. I aquí tenim en Jaume Casas, també habitual del festival. Bueno, ja és el quart any, gràcies a Déu. Aquest any estrenem Éxitos Letalis, que vol dir Sortida Mortal, i en principi és un curt de 15 minuts, que també es fa el divendres, em penso que l'últim. Que presenta La nit del mossinyol, màgia, humor i surrealisme, entorn a un sopar. No us ho perdeu perquè és divertit, és maco. Doncs feu cas a la directora i no us el perdeu. Soc l'Ariadna Reventós, el meu curt és La gran Lebowski. Jo em vaig disfressar de Lebowski per anar a una festa de disfresses, però finalment no vaig poder-hi anar i vaig fer la festa a casa jo sola i... Havies d'aprofitar la disfressa? I vaig fer una pel·lícula, sí, perquè jo sempre faig les pel·lícules, sempre les estic fent i sempre les estic muntant i visc dintre la pel·lícula. Bueno, el posen el dissabte a la tarda, si us fa gràcia. Molt bé, doncs també la veurem. A partir d'un disfress pot néixer una idea i crear una pel·lícula. Aquí tenim un exemple. I? Hola, jo, Marcel Tomàs. Molt bé. Res, mira, nosaltres presentem una pel·lícula que es diu Perdonen, disculpen. És una història d'humor, molt divertida, histriònica, passada de voltes, res de naturalisme, són uns personatges molt friquis, és una història molt divertida, la presentem divendres aquí, en aquest espai, plaça Independència. Doncs també hi serem, molt bé. Aquí tenim la... Vengo, parlo jo. La Helen Lluís i jo, el Van Zakel, presentem la pel·li Artwork, que és la Bettina Kunsch, de Berlín, que està molt vinculat amb la Catalunya, i és un retrat de quatre artistes. Artistes, sí. I hem tingut la sort que aquests quatre són dos que treballen des de fa 20 anys a Catalunya. I és el dissabte i som nosaltres tots els protagonistes, sí, clar. Això també ho té molt el Festival de Cinema de Girona, que els mateixos directors són també protagonistes. Molt bé, aquí optimitzant recursos, eh? Perfecte. I la pel·li és el dissabte a les 6. I és, bueno, poc que ha vist i que ara és supermaco. Doncs també estarem molt pendents. Doncs un fort aplaudiment pels protagonistes d'aquest Festival de Cinema de Girona. Acompanyen avui, doncs, bueno, a part del públic, els directors, els actors, els pares de tots els directors i actors, autoritats, i també tenim, com no, una persona que és el motor d'aquest festival, que és l'Artífex, i que sense ell, doncs, evidentment no funcionaria. Tothom el coneixem, és una persona que la seva vitalitat i energia, doncs, ens l'encomana. I bé, ja no dic res més perquè està... ja veig que s'aixeca. Lluís Valentí. Aquesta plaça és preciosa i li traurem tot el rendiment que puguem, cinematogràfic, glamurós, el que cal, publicitari, per promocionar el nostre talent i per promocionar tota l'economia gironina. Bé, inaugurem el festival. Jo, de fet, no haig de dir res, només benvinguts i endavant, doncs, amb totes les pel·lícules. Crec que ja m'han passat amor aquí, però el bonic és que les nostres ombres estan en color, eh? Vol dir que això, Girona té una llum molt especial, no? Res, doncs, jo sí que, si estem a la plaça és perquè la Marta Madrenes, o sigui, la ciutat ens l'ha deixat, no? La plaça de la ciutat, dels veïns, dels ciutadans, però ella ens ho ha gestionat i li vull donar moltes gràcies perquè l'estàvem somiant durant molts anys, aquesta plaça, poder-la tenir per fer aquest festival. Gràcies, Marta. El nostre festival ha pogut viure molt també gràcies a una aliança que tenim amb la Catalunya Nord, que ens han injectat de tot, des de tecnologia. Aquí tenim tota aquesta estructura muntada amb material del Festival d'Argeler Sirmer. Fa molts anys ens van aconseguir un conveni amb Brussel·les que ens va alimentar econòmicament el festival i vam poder mantenir en temps difícils. Ara també són temps difícils, hi posem imaginació, traiem tot el material del magatzem de l'Ajuntament i ho posem aquí a la plaça, traiem les valles, traiem les cadires, tot ho posem aquí per poder tenir aquest festival tan bonic. Però també Argelers, la ciutat d'Argelers ens ajuda i molt especialment el Festival Cinema Imaginer, que és d'en François Boutonnet. Mais je ne vais pas parler catalan parce que j'aime trop cette langue pour l'estropiller, donc je vais parler en français. Je suis là au double titre de président de Cinémaginaire. Comme l'a dit Louis, le festival Cinémaginaire d'Argelès-sur-Mer est jumelé
avec le Festival de Gironde depuis maintenant 12 ans. Donc c'est un... No parlo francès, estem agermanats des de fa 12 anys, amb el que jo ja havia dit. Mais je suis là aussi parce que je suis réalisateur de films et nous allons voir ce soir l'avant-première d'un film sur le carnaval de Prats de Molliot dans les Pyrénées-Orientales. C'est quelque chose d'assez extraordinaire. Et c'est l'avant-première ce soir de la version en catalan du film. Donc vous allez voir vraiment quelque chose de tout à fait particulier et d'inédit. Està aquí també com a director perquè ha fet una pel·lícula, un documental creatiu sobre el carnaval de Prats de Molló, per això tenim el seu alcalde aquí, de Prats de Molló, i que està aquí per presentar la pel·lícula. També per representar la pel·lícula que s'ha rodat a Prats de Molló està l'alcalde de Prats de Molló. Bon dia a tothom. Bona nit. Bona nit. Amics, soc molt content de ser avui a Girona. Soc molt, molt content que el primer film d'aquest festival és una pel·lícula de Catalunya Nord, la pel·lícula del meu amic Francesc Boutonnet. És un artista de gran talent, sisplau. Visca Girona, visca Catalunya, visca Prats de Molló. Bona nit. Soc el representant de l'alcalde d'Argelès-sur-Mer. És un poble més petit que Girona, però ens agrada molt el cinema i tenim festival i som molt contents d'estar aquí i d'ajudar a Girona pel seu festival. Moltes gràcies. Finalment, en representació també de l'Ajuntament gironí, tenim la tinenta d'alcalde Marta Madrenas. Endavant. Hola, molt bona nit, molt benvinguts a tots, benvinguts alcaldes, tinent d'alcalde, regidors, regidores, tots els professionals i amateurs de la indústria que esteu avui aquí i tots els convidats que podreu disfrutar junt amb nosaltres d'aquest doncs, d'aquesta inauguració d'aquest festival. No? Primer de tot, me cal excusar l'assistència de l'alcalde, del Carles Puigdemont, que li feia moltíssima il·lusió poder assistir aquí a aquesta inauguració, però ja sabeu que està al Parlament de Catalunya pel debat de política general i doncs, no ha pogut arribar a temps, tot i que està en contacte no arribarà a temps. Eh? Però igualment, des ell m'encomana, Lluís, que t'envia una forta abraçada i que desitja que tot això surti perfectament. Eh? Moltes gràcies. És important que a Girona donem el reconeixement i el suport, i així ho hem intentat fer des de l'Ajuntament de Girona, que aquest festival es mereix i que potser fins ara no havia tingut suficientment. És compromís del govern d'aquesta ciutat el promocionar i situar aquest festival en el lloc que es mereix, que és un referent nacional i també internacional. I nosaltres farem tot el que estigui en les nostres mans per col·laborar amb vosaltres. Especialment estem molt orgullosos perquè és un lloc on, com comentaven abans, es pugui donar cabuda al talent emergent, jove i creatiu de les nostres contrades, i això és el que volem potenciar, que creiem que és imprescindible que l'Ajuntament estigui allà. És també molt important destacar el conveni amb Càritas, que demostra el vostre perfil humà i que tots hem d'agrair, no? I és molt important. Espero i desitjo que durant els propers anys ens puguem felicitar tots plegats per aquest festival i perquè haguem donat moltíssimes oportunitats a talents de la casa, a talents de la nostra ciutat, a talents de les nostres contrades i que es converteixin realment en professionals de veritat, en professionals de referència nacional i internacional. És el que desitjaríem tots. Moltíssimes gràcies per haver-nos deixat participar amb vosaltres en aquest event, que espero que sigui, esperem tota la ciutat, que sigui perfecte, que surti rodó. Segur que serà així. Moltes gràcies i disfruteu moltíssim. I ara res, jo crec que ja el que tothom té ganes és de veure aquests llargmetratges, que seran de François Boutonnet, d'Anne Lapodelo, i Antoni Alué, de Pascal Reverter. Així que molts dies de cinema, força i endavant. Gràcies.